de huerta. No protegieron ni un centímetro cuadrado de huerta. En la homologación que llevamos trabajando en ella 2 o 3 años, junto con la Generalitat, vamos y está ya protegido toda la huerta que queda, los 9.000 hectáreas de huerta que quedan en Valencia con la máxima protección. Esta es la aportación nuestra del Partido Popular a la huerta. El líder popular, Francesc Camps, ha assenyalat que el seu objectiu és aconseguir el millor per a la comunitat valenciana i això implica també la UIA. Ni los recelos ni las envidias van a parar a la comunidad valenciana, a nuestro pueblo. Los que gobiernan ahora no nos dan el agua, pero que nos oigan los que gobiernan ahora. Gobernarán otros y habrá trasvase del agua del Ebro a la comunidad valenciana. Camps també ha destacat que el seu és un projecte de compromís amb la comunitat valenciana. El meu compromís és clarament per la nostra terra. Este és el simbolisme de començar així a Poblenou sempre les meues campanyes electorals. Per a mi el més important és el meu poble, la meua comunitat, la nostra cultura, la nostra tradició, el valencià, la nostra llengua. El candidat a la Generalitat i la candidata a l'alcaldia han demanat el vot per al Partit Popular. El candidat del PP a l'alcaldia d'Alacant, Luis Díaz Alperi, assegura que afronta aquestes eleccions amb un programa il·lusionador. Entre els seus projectes destaca el soterrament de les vies del tren, la construcció d'un pavelló cobert i la continuació de les obres del tramvia. De infraestructuras deportivas, culturales, sanitarias. Llevamos el proyecto de un tercer hospital para la ciudad de Alicante que hay que pensar que dentro de 4 años hay que empezar a construir. Y entonces yo creo que es un futuro tremendamente optimista y con unas posibilidades de esta ciudad que son espectaculares. I el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Castelló, Alberto Fabra, ha presentat el seu compromís per als castellonencs, un pacte públic, polític i personal de 10 propostes que continuaran el procés de transformació que ha experimentat Castelló. Lo que queremos y lo que yo quiero es conseguir un Castellón que siga ilusionando a sus personas, que siga generando orgullo a los ciudadanos de Castellón y entre todos poder construir esa ciudad importante de referencia del siglo XXI. Alberto Fabra s'ha compromès a dur endavant el pla Castelló Verd i a connectar la ciutat amb el transport metropolità, un repte que, segons Fabra, donarà a Castelló millor qualitat de vida. El candidat del PSPB a la presidència de la Generalitat, Ignasi Pla, ha explicat avui als joves les seues propostes. Ho ha fet al tramvia que va al campus dels Tarongers. També la candidata a l'alcaldia de València, Carmen Alborch, ha promès la integració dels discapacitats en un acte a València. Ignasi Pla ha pujat avui en tramvia per explicar als joves les seues propostes, un passe anual de 150 euros en el transport públic, 10.000 vivendes de lloguer que no superen els 300 euros i treball de qualitat. El nostre compromís és que en la legislatura, com a mínim, tinguem 200.000 llocs de treball estables. Són 50.000 a l'any, estem convençuts que podrem fer. Com? Pues incentivant, efectivament, els nostres empresaris, dins del marc que es va aprovar a l'Estat, entre sindicats, empresaris i el govern, incentivant-los, a més, des d'ací, des de la Generalitat, per a que donen estabilitat als llocs de treball de la gent jove. Incentivant-los des del punt de vista fiscal, en beneficis, però també des del punt de vista de les ajudes directes. Integració plena dels discapacitats i aplicació real de la llei de dependència, ha promès la candidata a l'alcaldia de València, Carme Alborch. Ho ha dit en un acte de campanya recolzada per la secretària d'Estat de Benestar. Puc dir que des de l'Ajuntament de València ninguna persona que se sentisca sola li faltaran recursos. Nosaltres desenrotllarem la llei en tota la proximitat i en tota la seva intensitat, perquè hi ha tota una competència dels ajuntaments en serveis socials en la que volem aprofundir per a que totes les persones tinguen dignitat i tinguen qualitat de vida. El candidat a la presidència de la Generalitat pel PSPB, Ignasi Pla, i la candidata a l'alcaldia d'Alacant, Telvina Andreu, han participat esta vesprada en una festa amb vora 200 persones. Han presentat el programa per Alacant i s'han referit a l'atenció a les persones majors i a la seguretat als carrers. Quedan 14 días para cambiar el rumbo de esta ciudad. Vamos a volver a sentirnos orgullosos de ser alicantinos. Vamos a volver a disfrutar
de nuestras plazas públicas, de nuestras calles, unas calles que volverán a estar limpias, cuidadas y seguras. Unas calles que son para vivirlas por parte de todos los ciudadanos. Con Zapatero sabéis que habéis tenido un incremento de las pensiones mínimas del 25%, pero yo os digo más. Como somos una comunidad rica, quiero que la riqueza os alcance a vosotros y vosotras. Y por eso, en esta comunidad, si el 27 de mayo me dais vuestra confianza, nadie cobrará menos de 600 euros al mes de los que estáis aquí. Primer dia de campanya per a Compromís pel País Valencià. A la Universitat Jaume I de Castelló, la candidata a la presidència de la Generalitat, Glòria Marcos, ha donat el seu suport a l'ensenyament universitari públic i ha remarcat la importància de la investigació des de l'àmbit acadèmic. Els candidats de Compromís pel País Valencià s'han reunit amb el rector de la Universitat Jaume I de Castelló per explicar l'aposta per la universitat pública. I sobretot a mantenir l'autonomia universitària i aquest espai de llibertat que suposa la universitat i que el govern valencià ataca directament. Per tant,